La rebutjarà Simona, li cau a Valle, bona assistència cap a Laia Palomeres, veurem què farà Laia, aixeca el cap, veu un moment desmarcada Laura Corona, compta amb Laura, gol, Laura, gol de Corona al minut 24 de la primera part, aixecant amb una picadeta perfecta amb cama dreta la pilota. Figueres 1, Santa Perpètua 0. Preparada Valle, i anirà amb cama dreta, posa al centre a l'interior de l'àrea petita, el remat, gol, Inés, gol de Como al minut 59 per retallar distàncies i posar emoció al maig. Figueres 2, Santa Perpètua 3, marca de cap, increïblement amb un remat perfecte, Inés Como. Servei ràpidament Inés Como, tocant amb Júlia Soler, veurem què farà Júlia que combina i troba molt ben desmarcada Carla Montoriol que fa una assistència perfecta altra vegada per Júlia, golaç de la Unió, marca Júlia Soler, que ha sortit per revolucionar el partit i que un dia més ens està deixant regals increïbles, golaços brutals com aquest. Senyores i senyors, el partit està més obert que mai, seguim tenint esperança. Figueres 3, Santa Perpètua 4, som-hi noies, fem ciutat, fem unió, endavant, primer equip femení del Figueres!